Bé, explicarem com crear una cacera del tresor amb cuia. Perdoneu la veu, que avui no la tinc gaire catòlica. Ens identifiquem, com ja sabeu, i anem a la franja d'activitats, a la pestanya activitats, busquem Scavenger Hunt, cacera del tresor, Go, i ens apareix ja la pàgina de creació. Comencem, posem un títol, en aquest cas un exemple, el Bages, aquí una breu descripció. Aconsellem aquí, quan parlem de comptes col·lectius, posar-hi el nom de l'autor. Quan dic comptes col·lectius em refereixo, per exemple, al que us hem deixat d'ahir, perquè si no sortiria que és una activitat que no està feta per vosaltres, sinó per l'entitat. Traiem sempre les instruccions perquè no porten enlloc. Això és la secció 1. A la secció 2 hi posem totes les adreces on vulguem que els alumnes vagin a mirar la informació. Bé, poso el de Google mateix, que és per l'exemple, però aquí hauríem de triar un parell d'adreces, que és el que aconsello jo. Una breu descripció, el més breu possible. Si necessitéssim posar més adreces, apretaríem aquí el botó Add More Links, però no ho aconsellem, perquè amb un parell o tres d'adreces, a no ser que siguin alumnes molt grans, no val la pena. Bé, aquí la secció 3 és la de les preguntes. Quin és el poble més xulo del Bages? No pot ser cap altre, com Sallent, que és el meu, no? O sigui que si tinguéssim diferents opcions de resposta, les apuntaríem totes, i si en calguéssim més, apretaríem Add More Answers. Vull dir que podem posar tantes com vulguem. I així continuaríem amb la segona pregunta, la tercera, i fins a 12. I si encara necessitéssim més, tenim l'opció Add More Questions, que encara podríem afegir tantes com vulguem. Jo crec que una cacera de més de 15 preguntes és excessiva, però bé, depèn dels objectius, pot ser-ho. La secció 4 no la fareu servir pràcticament, perquè et diu quin nombre de preguntes vols fer als teus alumnes, i com que ja ho hem resolt a la secció anterior, a no ser que tinguem la certesa de dir un número exacte, i a la secció 4 me n'oblidaria, és a dir, em regiria més per la 3. La secció 5, el nombre d'intents. El Joel va fer la pregunta l'altre dia. Jo sempre poso il·limitat, és a dir, el que m'interessa a mi és que me la responguin bé i m'ensenyen la pantalla, una vegada validades les respostes, que totes en color verd. Si heu provat l'exercici, ja sabreu de què estic parlant. Bé, desactivo l'opció de que ens surt en pantalla les respostes, perquè interessa que les trobin els alumnes. Bé, la secció 6 deixarem el català, de tots els idiomes, no sé que vulgueu l'albanès o l'hongarès, poseu el català perquè així es reconeixerà els accents i les C trencades i tot. Aquesta opció de les 6, si l'activem, dels accents, donarà només com a bona les paraules ben escrites, és a dir, amb l'accent ben posat. Si ho deixem desactivat, no ho tindrà en compte. Jo ho activo, o es pot desactivar tranquil·lament. A la secció 7 ens demana el mateix però amb les majúscules, la típica falta de posar els noms propis en minúscula. Doncs si li apretem que volem que es tinguin en compte les majúscules, ho tindrà. Ignorar puntuació, aquesta sí que recomano activar-la, que ja surt per defecte activada, perquè, per exemple, amb les geminades sempre hi ha problemes, si posem el punt baix o posem el punt alt. Secció 8. Sempre activar l'opció d'HTML, que serà la que ens permetrà posar imatges. I la d'amagar la identitat, a no ser que tinguem un compte personal. O sigui, repeteixo, la 8 i la 9 l'activem sempre, per defecte. Down, que vol dir davant, i fixeu-vos que ja tenim la direcció d'internet assignada. Ara aquí podríem activar l'activitat, no ho farem perquè només tenim una pregunta, però la cacera ja està creada amb aquesta adreça. En cas d'haver de revisar alguna cosa, a dalt, Instructor Zone, què passa? Ens apareix
una altra vegada. Bé, aquest és el meu compte, no és cap dels anteriors. I anem a mirar l'exercici que hem creat, que és aquest, el Bages. Hi ha 0 visites, per tant segur que és aquest, i podem editar, podem esborrar, etc. Editaríem, edit, faríem la modificació que calgués a la descripció, afegim més preguntes, corregint alguna falta i tot el que vulgueu, i tornem a Dawn. I aquesta operació la podem repetir tantes vegades com calgui. Bé, i aquí està tot el